viatja en una màquina del temps fins als prèvies joves de Festa Major que van abraçar el quadrienni 2005-2008. Tot plegat amb la mateixa litúrgia de fa poc més d'una dècada i mitja. Una festa secreta que ara ha crescut a les xarxes socials, amb entrada prèvia per a públic a partir de 30 anys i organitzada a una distància prudencial 4 quilòmetres de la porta de l'Ajuntament de Santa Eulàlia. El resultat va ser la cinquena Golfos Night de la història. Un grup de nostàlgics no tan joves com aleshores, però amb el mateix esperit, van tenir de verd l'Ateneu l'Aliança de Lliçà d'Amunt en la resurrecció d'aquesta trobada. Els seus responsables, que van voler mantenir-se en el més estricte anonimat visual, es mostraven satisfets al revival. De moment estem tots i totes molt contents de retrobar-nos i amb molta il·lusió, veiem moltes cares d'il·lusió i de melancolia. Significa seguir fent poble i mantenir viu l'esperit de Santa Eulàlia. Perquè som uns melancònics. Vam tenir la sort de viure unes grans festes en el passat i teníem moltes ganes de tornar a viure les mateixes sensacions. Més de 400 persones van respondre a l'organització. Alguns dels assistents portaven la samarreta de la primera edició de la Golfos. Em sembla collonut, em sembla perfecte. De fet, feia massa anys que no ho fèiem i ara, després de 15 anys, ha valgut molt la pena. I retrobar-te amb gent que fa tant de temps que no veus, espectacular. Des d'aquí els vull felicitar i donar-los les gràcies, perquè gràcies a ells doncs, ens podem retrobar. S'ho han currat molt, eh? Porten ja dies ja, sí. I s'ho han currat molt. La cinquena Golfos Night, la primera fora de Santa Eulàlia, va permetre veure motxilles en sulfatadores pretèrites, però també realització de tatuatges i d'altres incrustacions. L'organització ha explicat que té ganes de repetir aquesta experiència nostàlgica gairebé confidencial i per invitació en un futur pròxim. Gas, foc i petroli per a la sisena Golfos.